Bé, la malaltia inflamatòria intestinal, que engloba bàsicament dues entitats, una és la colitis ulcerosa i l'altra és la malaltia de Crohn, és una malaltia que desconeixem la causa, però sí sabem que la flora intestinal hi juga un paper fonamental. El que passa en aquestes malalties és que el nostre sistema immunològic reconeix com estrany la flora intestinal, que té un paper en condicions normals per defensar-nos d'altres infeccions. Doncs en aquestes malalties el sistema immunològic reconeix com si fos estrany la flora intestinal que tenim i desencadena una resposta inflamatòria que és crònica durant el temps. Els símptomes que han d'alertar una persona a consultar amb l'especialista és la diarrea, bàsicament, però ha de ser una diarrea que tingui una duració almenys superior a una setmana. No s'ha de confondre amb una gastroenteritis, que qualsevol persona pot patir. Les diarrees, en aquest cas, habitualment són més líquides o més pastoses, i un altre símptoma freqüent en aquestes malalties és la presència de sang a les deposicions, haver de despertar-se a mitjanit, haver necessitat d'anar al bany amb urgència i també mal de panxa. I altres símptomes importants que es poden associar són la febre i pèrdua de pes i l'afectació de l'estat general. Doncs, malauradament, fins ara no en tenim de cura per la malaltia, així com succeeix també amb la diabetes o la hipertensió, que una vegada que es diagnostiquen són per tota la vida. Amb aquesta malaltia passa el mateix. El que sí és important és donar un missatge alentador als pacients que estan diagnosticats tant de malaltia de Crohn com de colitis ulcerosa, és que tenim molts medicaments per poder controlar de forma eficaç els símptomes i que puguin restablir la seva qualitat de vida. Per conviure amb la malaltia, les estratègies que poden utilitzar els pacients són integrar hàbits de vida saludable, com fer una dieta variada, incloent tot tipus de nutrients. No hi ha cap aliment que estigui contraindicat amb la malaltia, llavors han de fer una dieta variada per evitar la desnutrició. També és molt important fer exercici perquè contribueix a combatir l'estrès a la malaltia, que de vegades està associat, i evita la pèrdua de calci als ossos. A més, és molt important que hi hagi un bon compliment terapèutic que facin el tractament, perquè no hi ha cap tractament que sigui efectiu si no es pren. També és molt important que els pacients amb malaltia de Crohn, especialment, deixin de fumar, perquè el tabac té un impacte negatiu en la malaltia, en el curs evolutiu de la malaltia. Malgrat el diagnòstic de la malaltia, jo li aconsellaria al pacient tenir una actitud positiva. El diagnòstic de la malaltia no la podem canviar. La malaltia no es pot curar, però sí que el que podem canviar és l'actitud que té el pacient enfront de la malaltia, i això pot fer que l'experiència del pacient canviï.